cove, estic molt content. I agafa la Clàudia el cotxe, la Mar i l'Aurora, i ara anem a la platja Cuixó. Agafa les planxes de surf i al mar. Oh, quines ganes que tinc. Oh. Què, Mar? Que se'ns han escapat. Ha trucat el tio, dic que vinc, es veu que hi havia el Colombino, ens han agafat les claus del cotxe. I han agafat i han dit anem a la platja, ens han deixat una nota, anem a la platja que el tio no ho ha vist i vol provar el surf. Clar, i ara ens han enviat un munt d'imatges i per Instagram sí. I pel Facebook i tot està... hi ha un tio en un cotxe, hi ha un oso conduint! Per aquí, per les rondes! Bueno, tot un drama. Hem dit, aquest és el Colombino. Total, que hem vingut cap aquí corrents a veure si els trobem. Anem. Mar, sí, ha de ser per aquí. Sí, es veu el rastre de mandarines. Sí, jo crec que han anat cap allà. Sí, cap a la platja, anem cap a la platja. Mira, Colombino, ja em surt. Ah, no, tio, que això ja fa la xorra allà tocant amb l'aigua. No se fa aquí, ara estem descansant. Sí, és que costa, he de portar la taula fins aquí, caminant. Sí, que quan arribarem? Ara, ja mira, ja veig el mar i la platja. Ei, cora, anem. Ja estic preparat. Ja no, tio, que aquestes ulleres no van. Que són de bussejar. Després anirem a bussejar? Vale. Pues ara me les trec. Ara sí, ara ja estic preparat. I ara t'has de llençar cap a l'aigua, eh? Vale. A la de tres. Una. Dues. I tres. Iuhu! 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 Com mola, Colombino! Jo vull tornar! És que estic rebentat. És que hem jugat molt, eh? Sí. Ara, espera, que em donaré la volta. Colombino, em sembla que l'esnorkel el deixem per l'any que ve, eh? Vale, l'any que ve. I podem anar amb barco i fer esnorkel a les platges que m'han dit que és molt guai. Que mole. Jo m'apunto. Sí, que bé. Sí. Colombino! On ets? Colombino! Tio, on ets? On deuen ser? No ho sé, estan per aquí. Han dit que hi havia la platja. Jo no veig ningú. Hem vist les pells de taronja. I res, a veure, no sé. Anem a mirar per l'altra banda. Anem a veure. Anem per aquí, a veure. Vine, a veure si... A veure... Si estan. Colombino! Colombino! Un dia d'aquests ens donarà un disgust. Un dia d'aquests ja veuràs. Ja veuràs on anirem a pescar. Aquí així. Mar. Què? Vine. Què passa? Aparta cap allà. Aparto cap allà. Mira la pantalla. Miro la pantalla. Serà possible? Colombino. A veure, es pot saber què esteu fent aquí? Pues mira, que hem vingut a la platja perquè el tio volia veure la platja. Però és que no podeu marxar així d'aquesta manera, tio. Avisa. És que jo tenia moltes ganes d'anar. Però hem deixat una nota a la Colombina. Mira, menys mal. Gràcies. Apa, ara què? Ara cap a casa, eh? Sí, vinga, a recollir els bàrtolos i anem, que comença a fer tard. Sí, i ara a menjar bé per cagar. Oh. Mar! Què? Que no t'hem ratllat el cotxe. Menys mal. I ens hem pujat el cinturó. Només faltava això. I ara qui condueix? Jo. O l'Aurora? Bueno. No sé, ara decidim qui condueix, d'acord? ¿Vale?